Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Dimiteix la comissió disciplinària de la Federació de Falles de Gandia. Nova denúncia de Torró i la mercantil de Perú 57 contra Diana Morán i José Manuel Prieto. Un projecte amb múltiples deficiències i sense una planificació adequada. És el resum del que, a criteri del nou govern d'Oliva, s'han trobat els nous responsables de projecte IUCIN, que s'han posat a la feina per a intentar executar la inversió finançada amb fons europeus de les passarel·les d'UNAS a la platja d'Oliva, recollida en el Pla de Sostenibilitat Turística en Destí. Al contrari del que ha estat venent l'anterior executiu municipal de Compromís i PSOE, segons els nous responsables públics d'Oliva, el projecte no preveu, entre altres qüestions, tràmits tan necessaris com l'expropiació de terrenys per a desenvolupar la prolongació del passeig marítim al Mirall Carròs, ja que Medi Ambient resol que aquesta ampliació només és possible per darrere de les dunes, en la zona de servitud privada. Amb això es tracta d'establir una nova via per poc més d'un quilòmetre de parcel·les que són en l'actualitat privades, com explica Joan Mata, regidor de Planejament i Gestió Urbanística. La mateix estudi de viabilitat de Medi Ambient indica que en cas de considerar-se executar aquest tram de passeig, en cap cas s'hauria de fer per davant de la duna i s'hauria de traslladar a la part de darrere de les dunes per zona de servidumbre de pas. La servidumbre de pas no significa que siga domini públic, ni molt menys, és domini privat. En concret, passaria per 32 parcel·les privades, una de les quals únicament és propietat de l'Ajuntament, tota la resta, 1,2 quilòmetres, són parcel·les de propietaris privats. Ni existeix un informe jurídic ni tampoc està contemplat per l'actual Pla General d'Ordenació Urbana d'Oliva com es podria realitzar esta prolongació del passeig marítim al Mirall Carròs, la qual cosa obligaria a un procés especial basat en la declaració extraordinària del Consell de Ministres de Projecte d'Utilitat Pública, que permetés les expropiacions. Tot un procés administratiu pel Consell de Ministres que hauria de realitzar-se en un temps rècord. I és que els mateixos plans Next Generation estableixen com a data límit per a que estigui executat la meitat del projecte el proper 31 de desembre de 2024. Tot això sense comptar que és possible que els afectats decideixin iniciar un contenciós judicial per les expropiacions. Pel que respecta a les passarel·les per a sobre de les dunes, afirmen des del govern d'Oliva que en cap moment s'han demanat, ja que Medi Ambient ja es pronunciava al maig de l'any passat que esta proposta seria inviable, com indica Salvador Llopis, delegat actual de Turisme i Platges d'Oliva. Això que ara avui, projecte IUCIN, alcaldessa, regidor de Turisme i regidor d'Urbanisme, estem ensenyant i repartint, jo portava demanant-ho des de fa mesos en comissions, plenaris i per registre d'entrada. Nosaltres, com podem comprovar, les infografies i informació que s'ha traslladat fins ara a la ciutadania i opinió pública no tenen res a veure amb el que realment s'ha presentat als Next Generations i s'ha subvencionat en el Pla de Sostenibilitat Turística de Destí. La nova alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, mostrava un especial interès per a que la ciutadania conega de la forma més transparent la impossibilitat d'executar un projecte que està mal concebut des de l'inici. L'objecte de la roda de premsa és posar a disposició de la ciutadania els principals documents relatius al Pla de Sostenibilitat Turística en Destí. Per a que tots sapiguem del que estem parlant, és el projecte que veiem de les passarel·les dunars a la platja, que venien destinades dels fons europeus. Per tal d'informar com es va demanar aquesta subvenció, el conjunt d'actuacions i del que ens hem trobat, i compartir amb l'opinió pública, és a dir, amb tots vostès, les dificultats que ens hem trobat en la manera de fer l'execució de dit projecte. Com recordaran, el mes de març passat es convocava a la Comissió Disciplinària de les Falles de Gandia perquè estudiaren si la falla Escoles Pies havia comès alguna infracció creant una nova associació amb un altre nom i compte corrent a esquena de la resta de comissions. Doncs bé, la disciplinària es va crear el passat 13 de juny i després de recaptar informació i entrevistar-se amb diversos membres de la Federació de Fallers, la disciplinària proposava l'expulsió de la falla Escoles Pies de la Federació de Fallers i imposar
suposar una infracció lleu amb una multa de 300 euros a Termogadea per una negligència en el compliment dels estatuts. Aquesta era la decisió de la comissió disciplinària que havia de ser consensuada per Assemblea de Falles, un punt que finalment s'havia de discutir en l'Assemblea General de les Falles celebrada ahir en el Museu Faller. 2B finalment es decidia arxivar la sanció cap a Termogadea i es donava la circumstància que membres de la disciplinària presentaven la seva dimissió. Quedarà pendent crear una nova disciplinària per estudiar el cas en concret de la falla Escoles Pies. D'altra banda, en els pròxims dies, es resoldrà també la disciplinària als fallers de la comissió Plaça Prado per suposats insults i amenaces cap al president de la federació, Termogadea. La empresa Immoble Reunís de Catarroja, que en el seu moment es va encarregar de construir l'edifici del carrer Perú 57 de Gandia, així com també l'exalcalde de Gandia, Arturo Torró, han presentat una denúncia per via penal en els juzgats de Gandia per prevaricació, frau contra l'administració, tràfic d'influències i malversació de cabals públics contra l'actual ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, a més de l'actual màxim representant de Gandia, l'alcalde José Manuel Prieto, així com la cap dels serveis jurídics de l'Ajuntament de Gandia, Maria Isabel Santapau. La denúncia es realitza en un context d'eleccions generals, en el qual l'exalcaldessa socialista Diana Morán encapçala la candidatura per València i es circumscriu en un procés judicial que suma fins a 5 causes, la gran majoria guanyades per l'Ajuntament de Gandia. Al respecte d'aquest assumpte ha comparegut este mateix matí l'actual alcalde José Manuel Prieto. El socialista es pregunta pels motius reals d'esta nova denúncia, en un moment en el qual el consistori es nega a lliurar 19 milions d'euros a esta mercantil, que és el que demana per la liquidació de la contracta que tenia amb l'Ajuntament per a construir estos habitatges dirigits al lloguer, mentre que els tècnics municipals estableixen que són només 2 milions d'euros els que se'ls deu abonar. Jo sincerament estic molt cansat de que se mos denuncie per fer la nostra faena. Però si la denúncia és el mecanisme per a protegir els diners dels ciutadans, com a alcalde puc dir que me denuncien totes les voltes que faça falta, perquè la meva faena és protegir els diners dels ciutadans. I així, se diga lo que se diga, hi ha un motiu de fondo per a la denúncia. I jo en este tema, que a més conec molt bé, he aguantat molt. I si no ho dic, m'hi serà bromera per la boca, perquè en este tema hem aguantat totes les pressions que se podien aguantar i unes poquetes més. Prieto recorda que la empresa no ha complert mai amb el ple de condicions que tenia amb l'Ajuntament de Gandia i que està reclamant uns diners que no li pertanyen, per la qual cosa l'alcalde assegura que no acceptarà pressions de ningú i preservarà, diu, els interessos de tots els gandians. Estem en el punt en el que estem, perquè no hem cedit a ninguna pressió de ningú en este tema. Hem actuat d'acord amb els fonaments de dret i als pronunciaments dels informes jurídics i dels informes de tots els serveis implicats en esta concessió municipal, i estem en el punt en el que estem perquè n'hi ha una empresa que per no haver fet res reclama 12 milions d'euros a l'Ajuntament de Gandia i l'Ajuntament de Gandia no li els va a donar mentre un xutxe no diga quina és la quantia econòmica que se li ha d'atorgar per liquidar la concessió. En altres paraules, que estem així perquè n'hi ha un alcalde que no ha cedit a pressions de ninguna empresa. Prieto es pregunta quin interès té el popular Arturo Torró en tot este procés i què fa situant-se del costat de la mercantil en lloc dels interessos de Gandia. Lo que no entenc jo és quin és el paper d'un exalcalde així. L'exalcalde és mediador de la empresa, és representant d'alguna de les persones de la mercantil. Quin és el paper de l'exalcalde així? Si n'hi ha un procés on se demana una liquidació i se fa contra un ajuntament, què té que dir un exalcalde en aquest procediment? Jo crec que és el paper o la pregunta que se pot llançar després d'un procés que va començar fa molt de temps. Per cert, assegura Prieto que la nova denúncia de la mercantil i de Torró per via penal es tracta d'un assumpte que ja s'ha jutjat i en el qual s'eximia de responsabilitats a la ministra Diana Morán. Èxit de la 40a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia. Aquest és el balanç final que ha realitzat el director acadèmic del Centre Internacional de Gandia, Joan de l'Alcázar, que considera, pel que respecta a l'oferta acadèmica, que poden estar més que satisfets. Els assistents han superat les 300 persones, la qual cosa dona una idea de la qualitat de les temàtiques tractades i la disponents encàrregats de desenvolupar-les. A més, per primera vegada, la Universitat d'Estiu de Gandia certificava l'assistència amb microcredencials, una innovació que ha posat Gandia
en la vanguarda acadèmica més actual. Pel que respecta al perfil d'assistents en els cursos, aquest ha sigut ampli i variat. Junt als estudiants del tipus convencional, cal destacar a l'alumnat de la nau gran del centre de Gandia, així com un nombrós contingent procedent del Cefire de Gandia. Aquests cursos amb més èxit han sigut els dedicats a la intel·ligència artificial, la postmemòria o l'astrobiologia. A més, Joan de l'Alcázar creu necessari destacar el curs dedicat al finançament autonòmic que va coincidir a Gandia a eminents especialistes en un problema que no és tan tècnic com polític, un curs que va concloure, diu, amb la proposta d'establir a Gandia un tipus de seminari permanent sobre aquest assumpte. Una vegada finalitzada l'edició 40 de la Universitat d'Estiu de Gandia, Joan de l'Alcázar adverteix que el balanç final ha d'incloure una necessitat inajornable de repensar el model vigent. Una reformulació, diu de l'Alcázar, en sintonia amb els profuns canvis que s'han produït que obliguen a fixar un nou model per a la Universitat d'Estiu de Gandia. A més, des de la Universitat de València es considera vital, incrementar la nòmina d'implicats en la nova etapa que es vol obrir de cara a la Universitat d'Estiu de Gandia del 2024. Els ajuntaments de la Safor, els col·lectius professionals, els cefires, les empreses més dinàmiques, altres nivells educatius no necessàriament universitaris, han de formar part del nou projecte, conclou de l'Alcázar. Quant a les activitats obertes, tant els debats i les conferències de la vesprada com les activitats nocturnes han tingut un gran èxit de crítica i públic. Demà es donarà el tredicida a la programació dels Moros i Cristians d'Oliva, que s'allargarà fins el 23 de juliol. Així ho han anunciat l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, el regidor de festes, Álvaro Sánchez, i el president de la Federació, Òscar Prieto, junt als capitans i ambaixadors d'enguany dels Moros i Cristians en la presentació de les festes. El pregó i l'Ani del Putxero marcaran el dijous l'inici de la festivitat. D'altra banda, divendres serà el torn de l'entrada cristiana i dissabte es portaran a terme les ambaixades i l'entrada moro. Tal com afirma el president de la Federació de Moros i Cristians, Òscar Prieto, enguany s'esperen diverses sorpreses per a les entrades. Segons ha avançat el capità dels Pirates, Enrique Urquín, la cristiana tindrà una ambientació medieval. Molt il·lusionats, no? Esperant les sorpreses que puguen tindre les capitanies en les seues entrades. Vos deixem a la intriga, vos deixem a la sorpresa, vos anticipem que per part de la Fila Pirates sí que és una, va ser una entrada medieval, conforme hem estat publicant durant un any, i va al voltant de la figura de Carròs. La pólvora, la música festera, les desfilades, durant els pròxims dies ompliran la ciutat d'Oliva. Tal com expressen el capità moro, Jesús Camarena, i els ambaixadors moro i cristià Pasqual Mollà i Pablo Urquín, la federació, les associacions festeres i les comparses treballen al llarg de l'any per a poder organitzar i que la gent gaudisca d'estos actes centrals del juliol. És una feina molt dura. La gent es pensa que sols és el desfile i les festes, però portem un any, tant la federació com és capità Moro Cristià, com ambaixador i capità Moro, de treball molt dur i per a veure que la gent del poble d'Oliva pugui gaudir de les festes d'Oliva, dels Moros i Cristians. I jo trobo que és una experiència inolvidable. Sense la federació, els capitals cristians, ambaixador cristià i la nostra fila, que s'ha incluït en tot, no podries gaudir de totes aquestes festes. Estem en un moment idíl·lic, en un moment d'impaciència, de voler eixir al carrer, de voler mostrar tot el treball que hem fet durant tot l'any. Finalment, des de l'Ajuntament han volgut convidar a tota la ciutadania i aquelles persones que visiten la ciutat durant estos dies. Tot i això, el regidor de festes i l'alcaldessa d'Oliva han volgut recordar que al ser unes festes multitudinàries es demana precaució perquè se celebren de la manera més segura possible. Que tots junts fem festa en coneixement. I això sí, que tots tinguin trellat i sense incidents, doncs que tot vagi avant i, per tant, simplement visquen els moros i cristians i visca la festa. Recorden que este divendres a partir de les 7 i dissabte a partir de les 7 i mitja, Telesafor els oferirà la retransmissió de l'entrada moro i cristiana d'Oliva. També es podrà seguir per streaming en la web telesafor.com.
amada y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.